Per cada euro que es recapta a Catalunya, 42 cèntims es gasten fora. Catalunya aporta un 19,4% i rep un 14,2%. 16.543 milions que no tornen i que equivalen al pressupost del govern en sanitat, educació i benestar, a un terç del deute actual de la Generalitat, a 141 hospitals nous, 26 terminals com la T1, 4 vegades la despesa en subsidis d'atur a Catalunya, el cost total anual de pagar les pensions de gairebé 1,5 milió de jubilats, la despesa total en programes de beques d'estudis a tota Europa. L'espoli fiscal fet per Madrid des de l'any 1986 ja acumula més de 230.500 milions. Ja n'hi ha prou. Canal Català, la nostra.